Petjonal és una bienal, que es fa cada 2 anys i de cada any s'ha anat millorant tant en cases com a art en el carrer, com a art en l'interior i en pintors. Crec que la darrera vegada va ser un èxit. És un punt de trobada d'artistes i també de possible venda d'artistes, que trobo molt interessant per a ells, a part que Mitjón aquell dia es viu a tope com unes festes de carrer i els bars i restaurants sobretot fan negoci. També hi ha molta contactes durant aquells dies. I ell, a part d'inglès i això, va començar a... No, quan va passar separada, ell va venir cap aquí. Fa 15 anys, aquest grup aquí al matí. Cada dia de les 6 del Busquet a les 9 de vespre. Serà aquest cap de setmana, com hem dit, el següent, i dia 21 i 22, que trobo que cauen dilluns i dimarts, la setmana. Som a Berenguàrdia i us vull desitjar un molt bon Nadal, molt bones festes, salut i art.